tant de terres perquè ara es porta més això, es mou els horts urbans. Diversos membres de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, entre els quals l'exdiputat al Parlament de Catalunya i veí del municipi, Sergi Saladier, van realitzar una assemblea informativa aquest dimecres 20 de juny a la tarda a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant. Va haver una part bastant important del bloc de debat on la gent sobretot preguntava qüestions relacionades amb el procés, diguéssim, no? Amb què va passar just després del referèndum, aquell mes d'octubre, quina impressió en teníem des de la CUP de tot el que està passant actualment, on sembla que el govern de la Generalitat estigui fent una reculada respecte a les expectatives i respecte als compromisos que ells havien assolit com a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de tirar endavant la República, i sembla que no. Aquest va ser un bloc, diguéssim, dels que es va parlar, i després un altre bloc va ser molt amb caire municipalista, amb el sentit d'estructures electorals de cara a les properes eleccions, si la CUP se presentaria o no, si hi hauria una llista unitària del bloc independentista o no. Aquest acte s'emmarca en un cicle de xerrades que s'estan duent a terme des de fa 2 anys als diferents pobles de la comarca. A partir de llavors s'hauran fet un total de 7 o 8 trobades d'aquest tipus a diferents pobles, on se considera que hi pot haver algun interès a nivell de la CUP per poder explicar aquest projecte de tota la feina que es va fent a nivell del Consell Comarcal, bàsicament, i de la Diputació Provincial, i per altra banda també recabar tot el tipus de queixes o inquietuds o debats que a nivell d'aquests municipis, o d'abans inclús més enllà del propi municipi en qüestió, la gent tingui ganes d'explicar i debatre. Aquestes assemblees compten també amb la participació del diputat provincial Edgar Fernández i els consellers comarcals Marta Llorenç, Oriol Siurana i Pere Campínez. Thank you.